Agafa el casc, que avui et porto a fer la ferrata del Lugar a Múrcia. La via ferrata d'avui es puja de les dues muntanyetes, jo dic que és un dromedari. De les dues muntanyetes, la de la dreta. És una paret espectacular. Després, al mig del vídeo, ja veureu que hi ha vídeos del dron. I és xulíssima. Comencem pujant per un caminet i ja trobem la primera indicació. Ferrata del Lugar. Som-hi! Ferrata del Lugar o Ferrata del Lugar, que ho he vist escrit de les dues formes, amb accent o sense, així que si algú pot deixar els comentaris a veure com es diu exactament, seria perfecte. I ja hi som! Ai, per fi, com pujava això. Primer cable d'aquest K5 curtet però intens, i tan intens que aquí ens fica, que és la fiesta de los bíceps. Ja veurem. I ens acompanyen aquestes vistes de totes aquestes muntanyes i aquesta serralada de Múrcia. És preciós. Primera pujada superada. Ara, Festival dels bíceps. Sí, o sigui, s'ha de tirar molt de bíceps, això sí. Però no és K5 de moment. Vaya pillada, no? Yes! Vaya pillada, tira't de cable. En aquest punt de la ferrata ja comencem a notar com el terreny canvia i es torna molt més vertical. A mesura que avancem, podem apreciar clarament les grapes que ens indiquen que ja queda menys per arribar al tros de K5. Només de veure-les ja es nota aquella barreja entre respecte i nervis que sempre apareix quan la via es posa seriosa. I si ens fixem cap a l'altre costat, veiem allà on hem aparcat el cotxe, per tenir-lo controlat durant tota la ferrata. Més o menys estem ja per la meitat. I aquest vent no acompanya gaire en passar aquesta cresta tan estreta. Però el que sí que acompanya són aquestes vistes del desert de Múrcia. Quina passada. I això d'aquí està molt bé, O sigui, si vols fer K3, cap a la dreta. I si vols ser un flipat com jo, bàsicament, fiesta de los bíceps, cap a l'esquerra. Som-hi! No crec que s'apreci, però hem de pujar aquest roc d'aquí. Estic una mica cagat. Cagada, en aquest cas. Anem a girar la càmera. No hi ha grapes al tros de K5, hi ha aquests tornillos per agafar-te amb les mans, i als peus tampoc hi ha grapes, són com aquestes plaques metàl·liques, però hi ha una caiguda d'uns quants metres. Allà està el tros complicat, està l'Eric pujant. Quina bogeria. Doncs comencem amb el tram més complicat. Les grapes estan més separades, són més exigents i demanen més força i concentració. Les grapes han passat a ser aros petits i, com podeu veure, aquí estic en una de les parades tècniques per mirar a veure com continuava. En aquest vídeo des del dron es pot apreciar quin és el recorregut que fa la via ferrada en el tram final. I arribem al tros divertit, O sigui, aquí ja se m'havien passat totes les bromes de això no és el festival dels bíceps, de moment és un K3... Aquí es nota que passa a ser K5. Em vaig haver de prendre bastants descansos per descansar de braços i agafar confiança per poder tornar a pujar. Sort que no hi havia gent al darrere i no vaig generar cap mena de cua. La veritat és que està penjada, allà al mig de la paret, amb totes les vistes, amb la impressió que donava, va ser espectacular.
Ai, sí, us presento a l'Eric, el meu videògraf de confiança. Enmig d'aquest mur vertical és impossible no sentir com el cor s'accelera. Però és just en aquests moments on recordo per què faig això. Aquests són els moments que et demostres a tu mateix que la força mental pesa tant com la física. És molt important mantenir un diàleg interpositiu per no quedar-se bloquejat allà enmig de la paret. I mentre pujo, m'adono que no es tracta només d'arribar a dalt, sinó també de gaudir aquest moment únic. Per fi, ja estem tots dos a dalt i us deixo amb aquestes imatges per gaudir de l'espectacle de vistes que hi ha des d'aquesta ferrata. Doncs, toca buscar el camí de tornada. Ja ens hem perdut. Ara hem de trobar el camí de tornada. Aquí hi ha una fita, però no sabem per on es baixa exactament. I allà es veu un camí, però clar, no vol dir que puguem baixar recte. Jo he vist un camí que era cap a l'altre costat, però sí que és veritat que el camí està just a l'altre, a l'esquerra. Bueno, al final era cap a l'esquerra. Jo ja m'estava perdent, en el meu cas. Buah, doncs... No sé, jo... Ja et dic, com que no arribava, o sigui, no és que ho hagués passat malament, en plan... vertigen, però què passa? Ah, troncs secs. Ui, per la llar de foc, no? Però el que sí que em feia por el rellisc amb els peus, perquè tinc una tendència a apropar-me a la pedra i a vegades el que he de fer és agafar més angle, fer més força amb les cames i llavors puc pujar més fàcilment. Però això em fa por perquè em fa separar-me de la paret i estic com una sarantana agafada així. Per això mateix fins i tot anava a recomanar fotre, en cas extrem, fotre el cable de vida a l'esquena i empujar-se. Ah, clar. Per agafar grip contra la paret. Sí. Bueno, crec que no cabia, eh? A l'últim tros que t'he dit, em tires tu de la corda, crec que no cabia dins del cable. Sí, era complicat, però molt bé. No arrencava aquella part. Sí. Últim tros, espero, de corda. No? Està rajadíssima allà. Sí. En aquesta veuada ens han col·locat una corda, però bueno, jo no me'n fiaria gaire, eh? Jo crec que m'enfio més de les meves cames i els meus braços per anar baixant, perquè està una mica trencada. Mai havia vist una corda per dins, doncs sempre hi ha una primera vegada. Ja hem tornat al punt de partida. Ha sigut una ferrata espectacular. Al principi he fet la vacil·lada de, bueno, això no és K5, em sembla fàcil, això pels bíceps, bueno...
Al final, bueno, ja heu vist els vídeos del dron, m'he quedat enganxada a la paret, fent-li petons perquè no em deixés caure. I res, la veritat que si algun cop us podeu escapar cap aquí baix a Múrcia a fer ferrates, aquesta és la primera que faig jo per aquí a Múrcia, però n'hi ha moltes més, tinc ganes de tornar a fer alguna altra, que veureu en els següents vídeos. Així que si us ha agradat, no us oblideu, seguiu-me, deixeu algun like, algun comentari i ens veiem a la propera. Fins aviat!